el romesco és tot un món. Paraula d'origen mosàrab, s'ha implantat amb un èxit rotund a tots els indrets de la geografia catalana i ha traspassat fronteres. Cada casa fa el seu romesco i cada romesco és diferent. Bàsicament, el romesco és una salsa que acompanya a la perfecció peixos com el bacallà, marisc, conill, cargols, porc o verdures escalivades. També fa el paper de picada quan hi afegiu aigua o brou de peix per coure-hi unes rodelles de lluerna, escòrpora o rap, per exemple. Productes que donen lloc a diferents tipus de romescos, com el bitxo coent, el pebre vermell dolç, el julivert, la farina quan es couen guisats i suquets, el vi blanc, el brandi i les galetes, entre d'altres. Comarca, Tarragona, Alt Camp, Baix Camp, Baix Penedès, Conca de Barberà, Priorat, Tarragonès.